Hola, què tal? Com esteu? Us donem la benvinguda ara, quan justament és la millor hora i són els millors minuts que heu decidit per estar amb la millor companyia. Nosaltres som 3 i més. Aquí, a l'estudi d'Instantropia, al Centre Històric de Lleida, on gravem sempre el nostre programa per a tot Catalunya. I, com sempre, també amb la companyia de l'audiència que tenim a l'estranger, per dir-ho així, i a les xarxes, que ens podeu seguir a 3 i més. Doncs molt bé, des d'aquí, que fa molt bon temps aquí, encara. Perfecte. I esperem que segueixi així. Com estàs? Aquí estem. Està dient, persona de món i de molts oficis, no? Sí, fem de tot una mica. Joel Piqué i Oliva. Què tal? Hola, què tal? Molt bé. Sí. I també vingut d'Andorra. Com estàs? Molt bé, m'ha encantat d'estar aquí. 3 i més enllà. I al programa d'avui conversem amb la companyia de teatre Punt Moc. Ells són el Guillem, el Juli i l'Héctor Boada, 3 germans que venen de Piera i ens porten un tastet de Denarius, la seva obra. Una mica antics ja, i quan vam crear la companyia era l'època de... Era molt actual, ara està bastant ja passat, en veritat, ja no és mainstream.com. Doncs fem teatre físic, teatre gestual, és teatre sense paraules. Clic. Las noticias, 31 de enero de 2021. Clic. No llegas a final de mes, pues ponte del revés. Clic.